Una d'elles és, que és genèric però que afecta, jo diria, de forma molt important a Menorca, doncs un pla de xoc contra les llistes d'espera, dins el món sanitari això és fonamental, de 14 milions d'euros, o una renda social de 20 milions d'euros. A més de totes les actuacions en el món d'educació que afecten i tindran una repercussió a Menorca, i tal vegada si hagués de destacar una seria aquest gran canvi que ha passat des que els 4 anys que les escoles d'infantil no rebien res per aula, 0 euros per aula, ara que podran rebre 3.000 o més de 3.000 euros per aula. Per tant, el canvi de forma general és evident, però també de forma específica el que afecta a Menorca. Amb aquest pressupost es consolida una sèrie de punts que han reclamat durant 4 anys i també en campanya electoral, com són l'avioneta d'ambulància que estigui disponible durant 24 hores al dia, cosa que fins ara no era així, afrontar els temes del desplaçament de malalts i familiars que són derivats de zones pases, actualitzant dietes en petita quantitat, i això s'haurà d'anar millorant, però és un primer gest en aquest sentit. També posant en marxa una resposta al tema de sostatge d'aquests malalts i familiars, amb un nou conveni a Can Granada que fa que ningú hagi d'avançar res, amb posar en marxa una residència per a aquests malalts i familiars, etc. És un camí que també a través d'aquest pressupost s'ensata. Però també es milloren aspectes per nosaltres molt importants, com pot ser el finançament del Consell Insular de Menorca, que passarà a tenir una aportació a través de la llei de finançament de 40 milions, 4,7 més respecte de l'any anterior, que permetrà les competències pròpies del Consell abordar-les d'una manera amb més força. Així tot, a pesar d'aquesta millora del finançament del Consell, trobam compromisos que fins ara es havien reivindicat i no es havien aconseguit, com per exemple una millora específica en transport terrestre, que ja està inclosa dins el finançament dels Consells Insulars, però que a més de forma específica es fa un esforç més, en 300.000 euros. També en promoció turística, és una competència que s'ha de transferir, però que mentre això no sigui possible es fan esforços per millorar-la. Fins ara l'ATB, l'agència que gestiona la promoció turística a nivell d'Illes Balears, aportava al Consell Insular en forma de conveni 38.000 euros, bé, ara això s'ha multiplicat i passa a 300.000, però en aquest sentit també veiem un esforç fonamental. I per acabar i justificar aquest esforç d'aquest sí rotund d'aquest projecte de pressupost, que es consoliden projectes d'infraestructura històrics per a Menorca. El centre Vit de l'O era un projecte en risc quan va arribar aquest nou govern, avui és un projecte consolidat i en futur. Està previst en el pressupost reconduir les inversions estatutàries perquè sigui una realitat. El compromís de dotar i acabar les obres del pati de la Lluna, també a l'O, era un projecte estancat i avui és un projecte en futur. Donar resposta a projectes com el Conservatori de Música a Maó, paralitzat de fa anys i anys, i avui que el pressupost contempla la possibilitat la realitat de dur endavant el projecte d'obres i d'execució, el que per tant és una garantia que estigui endavant. I també continuant la segona fase de l'escola d'adults a Maó. I per acabar, dir també el tema històric de la banda de Ciutadella, com és la dessaladora. La dessaladora fins fa 4 dies era un projecte estancat i avui podríem dir que és un projecte que en pocs mesos es tancarà, es recepcionarà, passarà del Ministeri, passarà al govern, i el govern ja preveu partides per tal que aquesta nova infraestructura es pugui posar en marxa, en funcionament, i a més es faci sense repercutir el cost damunt el preu de l'aigua als ciutadans de Menorca o de Ciutadella. El pressupost contempla inversions ja concretes relacionades amb l'esport, la millora de l'accés, nous pantalans, electrificació, etc. I per tant es duran a terme. I si és necessari gastar més de 2.400.000, es gastarà més.